I canvis també a la Comandància General de Balears. El general Fernando García Blázquez ha agafat el relleu, el general Cifuentes. Ho va fer ahir en un acte al Palau de l'Almudaina de Palma. García Blázquez assegurà que continuarà en la mateixa línia de feina. El nou comandant general de Balears va dir que encara és prest per abordar alguns temes, com per exemple la possibilitat de tenir a les illes una unitat militar d'emergències permanent.